El centre comercial Illa Carlemany va acollir durant 3 dies la primera edició del torneig 6 Nacions d'Esquaix. França, Noruega, Portugal, Suècia, Escòcia i Catalunya van ser els equips participants en aquesta competició que va tenir com a escenari la mateixa pista de vidre que es va fer servir per a la disputa del Campionat del Món. Un escenari de luxe en què la selecció catalana integrada per Iván Flores, Iker Pajares, Dani Pascual, Bernat Jaume, Edmond López i Richard Williams va demostrar que es troba entre les més potents del continent europeu. Catalunya no tan sols està dins del mapa de l'esquaix europeu, sinó que sobretot a nivell júnior en aquest moment jo crec que no diria que domina, perquè dominar jo crec que encara segueixen sent els anglesos, però cada cop està més a prop, i et dic, a nivell sobretot júnior. I tenim moltes esperances posades en ells en què facin un gran paper. El 6 Nacions era la primera vegada en què Catalunya participava en un torneig internacional i aquesta estrena es va fer davant de rivals de molta entitat com França, Portugal o Escòcia. El torneig va enfrontar tots els equips entre si i tot i el seu mal inici en els partits contra França, els jugadors d'Ignasi Erms es van saber refer per continuar el seu camí cap al títol final. Els enfrontaments contra Suècia i Noruega van permetre el lluïment dels joves jugadors catalans que en totes les eliminatòries es van haver d'enfrontar amb jugadors de més edat i amb més experiència. Però això no va ser un problema per a l'equip català que va demostrar en el torneig andorrà que estava en un nivell extraordinari. Després de superar els països escandinaus amb relativa facilitat, la darrera jornada esperaven 2 equips molt durs com eren Portugal i sobretot Escòcia. Els jugadors d'Ignasi Erms sabien que depenien d'ells mateixos per aconseguir aixecar els 6 Nacions, i això passava per superar primer Portugal. Claudio Pinto, Rui Suárez i Pedro Damaso eren els 3 rivals que calia batre per un equip català que, conscient de la importància de l'enfrontament, va sortir a totes. Iker Pajares superava per 3-0 Claudio Pinto. Dani Pascual es va desfer de Rui Suárez per 3-1. I Richard Williams donava l'eliminatòria als catalans al superar Pedro Damaso per 3-1. Les possibilitats de Catalunya de ser campiona dels 6 Nacions quedaven intactes i tot passava per superar Escòcia. En el darrer duel, Douglas Kemsel obria l'eliminatòria amb el campió de Catalunya, Iván Flores. Kemsel, un top 100 mundial, va haver de lluitar molt per superar el sempre competitiu Flores, però finalment Escòcia aconseguia el primer punt de la final. Bernat Jaume va ser el segon català a entrar en joc, tot sabent que necessitava guanyar sí o sí per tal que Catalunya s'alcés amb la Copa de Campió. El d'Igualada va recuperar les bones sensacions i el seu millor joc davant Chris Leiper, a qui va aconseguir superar per un clar 3-0. La responsabilitat d'aconseguir el punt definitiu per Catalunya va recaure sobre un altre jove jugador, Edmond López, que va trobar un dur escoll en l'escocès Jamie Henderson. En un partit molt dur físicament, el català es va saber sobreposar per acabar guanyant 3-2 i va aconseguir així el darrer punt per donar a Catalunya el seu primer títol internacional d'esquaix. L'afrontàvem amb esperances perquè ens venia el número 1 a jugar, l'Ivan, el campió de Catalunya. Era el que, a priori, l'únic que podia guanyar amb el número 1 escocès. Teníem l'esperança que pogués guanyar el partit. És un rival potser el més bo de la competició i al final no ha pogut ser. Després els altres 2 partits sabíem que serien molt igualats perquè el 2 i el 3 d'Escòcia són jugadors molt forts, però teníem l'esperança de poder-los guanyar. I al final el Bernat ha jugat molt bé amb el número 3, ha guanyat fàcil, i el número 2 li ha costat una mica més, un jugador amb molta qualitat, i al final ha pogut guanyar. Pues sí, la veritat que han donat tots al màxim, han fet uns partidassos, la veritat que estan jugant tots molt bé i jo em sento orgullós d'ells perquè tenim una generació que donarà molts èxits. Ha sigut una setmana molt intensa, la veritat que han vingut unes seleccions molt potents, amb gent molt jove,
Ha sigut molt atractiu per al tema de la pista de vidre al centre comercial, molt de públic. Jo crec que ha sigut una setmana molt positiva perquè a la fi hem pogut aconseguir el títol, que era l'objectiu. Així que estem molt contents. La veritat és que per la selecció catalana per mi la veritat és que és una gran estima. Sempre des de molt petit he vist els que han estat de la selecció amb mentors que he tingut i gent amb la que he anat jugant quan era petit, i la veritat és que per mi és un orgull participar per la meva nació i que el seleccionador m'hagi pogut convocar, i la veritat és que per mi és un orgull poder representar Catalunya com a nació en uns 6 nacions, i la veritat és que els companys són fantàstics, l'evolució és molt bona i la veritat és que molt content. La veritat és que m'ha encantat ser aquí i poder ajudar als meus companys tant físicament a la pista com fora a nivell perquè poguéssim arribar a fer un bon paper, i és el que hem aconseguit, crec. Excel·lent resultat per a una selecció catalana que ja pensa defensar el títol en la propera edició del Torneig de les 6 Nacions.